Molt bé. Una cosa, us dieu dijous paella? Òbviament, bueno, perquè aquí a Catalunya, fora no ho sé, però aquí almenys els dijous és típic menjar paella. Sí. Almenys a casa nostra. Però tot això, avui en dia ja queda poc això, no? La tradició aquesta que el dijous mengi paella es conserva gaire? Perquè ara hi ha molt restaurant elitista i... Bé, ara hi ha una moda... Com allò que parlàvem de les modes, ara hi ha la moda dels restaurants, llavors la millor manera de ser un bon restaurant és ser ben diferent encara que quedi malament, però... Però sí, a Barcelona hi ha molts llocs que sí, els menjadors encara... són... Clar. Els dijous paella. Bueno, que els restaurants ja d'aquests d'autor i cuina moderna, aquests ja no... De paella no gaire. Sí, ni dilluns, ni dijous, ni dissabte. A la Granadella... Hosti, sí. Vam anunciar el concert de dijous paella i hi havia gent gran que anava a buscar el tiquet a l'Ajuntament per menjar en paella. En sèrio? Clar, a més sí. Estava anunciat... Pensant que era una paella popular. Sí, pensava que estava anunciat dissabte, dijous paella, a les 11 de la nit. I la gent anava a l'Ajuntament a buscar el tiquet. Gratuït, no? No, i anaven a buscar el tiquet... Pagant. Sí. Molt bé. Guillem, som-hi. Quins són els vostres dibuixos preferits? Hosti, jo no soc massa de dibuixos, Jo ja el sé. Quin? A mi m'agrada molt el Doraemon. Iupi! Uita, el seu preferit, val? Molt bé. Jo que acompanyo. Has vist mai el Tam-Tam? Au? El Tam-Tam. Sí, mil vegades. Mil vegades. Totes les edicions. Jo els conec tots de nom de la meva nena, que se'ls mira tots, i clar... I a mi no m'agraden perquè, clar, ja s'està allà dues hores mirant els dibuixos i jo... No, saps per què ho diu? No la puc arrencar del sofà pels dibuixos, perquè no? Perquè tothom que ve aquí diu, o vol a Dracorare. I un vell en Doraemon, no? Que la nostra generació... Som a Draki ara, eh? Però jo recordo el Mazinger Z, tu. Sí, perquè podríeu fer una rumba, no? Parlant de... Ja, em sembla que ja s'ha fet, eh? Ja s'ha fet? De l'Arare segurament que sí. De l'Arare... Bueno, i del Doraemon... Vols dir que la pegatina, un d'aquests, haurem parlat dels Mazinger Z, segur, home. I de Musculman i tots aquests, eh? Ha creat escola, aquests. Molt bé. Aina, va. En Joan, va. Què volíeu ser de petits quan éreu grans? Quan érem grans, què volíem ser de petits? Jo no ho sé. Jo volia ser paleta. Imagina't si m'hagués anat bé la vida, eh? Perquè hagués enganxat tot el boom aquest de la construcció. I ho hagués forrat. Sí, però i ara estaria forrat. Bueno, ara, ja si, ara estaries arruïnat. Si ho hagués fet mig bé, estaria forradíssim. Sí. I retirat també, no? Vull que no sé si me n'arrepentiré o no. Em sembla que no. També vull ser palet. No, però ara mateix no. Ara és gaire bon moment. Ara gairebé t'aconsellaria ser músic i tot. Tal com està el Pati. Però quan li toquin vell, ja tornarà a posar calés, perquè això... Home, falten 4 anyets, no sigui que els constructors passin gana, pobrets. Exacte. Jo volia ser pilot d'avió. Caram. Hola. Però era molt car. Tu somiaves més que jo, eh? Sí, me recordo que valia 7 o 8 milions de pessetes i mon pare em va dir que... Si ets humil, no pots ser pilot d'avió. Estava una mica fotuda. Per cert, una pregunta. En el primer disc teniu de logo, d'emblema, teniu un musclo. No, múscul, no múscul, no? Com és que en català? Múscul o múscul? Múscul, múscul. Em sembla que tota la vida ho he dit malament, però bueno. Múscul. Perquè també reivindiqueu, a part que reivindiqueu la paella, com a, que s'ha de menjar els dijous, també s'ha de continuar menjant músculs amb bullits i amb... De totes maneres. Home, de fet, en el segon també hi és, eh? Passa que està... Més amagadillo. Més camufladet, però aquí també hi ha el múscul. Però per què us va venir la idea de posar un múscul? Bé, perquè és com buscàvem un logo i ens va semblar que un múscul, pues... tenia... era un logo. Pel nom del grup i... I per l'impacte. Sí, com a logo, com a imatge... Ens ho va fer el dissenyador, el Ricard, i ens va encantar, i aquí això ho vam deixar. Sí, de fet, encara vivim de... I en el primer disc, parlant del múscul, heu fet la competència al Club Super 3, perquè fins fa uns anys no es podia cantar la cançó de compleanys en català o no hi era, eh? Es copiava la del castellà amb lletra catalana. El Club Super 3 fa anys i anys per molts anys, però llavors veniu vosaltres, dijous paella, i fa la nova cançó de l'aniversari. Com molt poc èxit per això. No, home, doncs jo l'escolto molts cops, eh? Bueno, de fet, en el Barça, quan hi havia el Rijkaard d'entrenador, a TV3, cada any que feia... Anys li posaven aquesta. Sí, que va estar dos temporades, segur que ho vaig veure, que... O sigui, li feien un mini reportatge i s'hi ficaven la... Avui fa però jo crec que no? Perquè que nosaltres, com que els hi sortia gratis, ens havien de pagar, posaven aquesta sí, i una altra. Però Super 3 encara més gratis, no? No, igual no. Super 3 té el registre segur. Home, no, ja et dic jo. Sí, això va ser una idea del Titot, bueno, que ell deia, no? Que volia i va fer... insistir molt i al principi no ho veiem clar i la veritat és que... Sí, que volia... Sí, que volia... Que ja que estava... Fer, que volia que fer. Sí, bueno, de provada d'incorporar noves cançons, no? Per cantar el compleanys en català. Exacte, no?
I bueno, i va ser, llavors un dia, allà al local, no? Ens ja vam sortir... Tu i jo, Ilaga, t'ensemble, sí. Doncs ens vam posar i mira. I la veritat és que insistia i no li donàvem gaire bola fins que un dia ens hi vam ficar i la veritat és que és una gran idea. Passa clar, igual això haurem de jutjar-ho d'aquí 50 anys, no? I amb, si d'aquí 50 anys ja no ha triomfat, si no ha triomfat, serà que... Bé, però l'intent està ben fet. Sí, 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 almenys l'esforç ja ha sigut, eh? Sí, sí. Molt bé, i el segon disc, que és aquest, que es diu Volum 2, us heu currat el títol també? Sí. Que era un dia que no teníeu molta... Això ho vam explicar en un programa, que és que estem una mica farts del concepte. Nosaltres fem, com que la petxanga ja és un estil minoritari. I devaluat. I devaluat, perquè es veu que, clar, si balles, ets feliç i això no està ben vist ara mateix. Doncs vam pensar que per què posar-li un títol conceptual a un disc que no és conceptual, sinó que són unes cançons que ens agraden i les posem. Cal, famosos grups cool i tot això, els hi posen dos frases de títol. Bueno. Viuré fins la mort, sí, sí. Queda com uns senyors, no? Però nosaltres no, nosaltres... Volum 2. Volum 2, i el 3 es dirà 3, i el 6, 6, i anem fent... Com a Màquina Total, no? Com a Màquina Total 1, Màquina Total 2... Sí, però de fet, tothom ens diu... Jo crec que som originals, perquè el primer disco no es deia Volum 1. Jos Paella. És a dir, Jos Paella. Per tant, o sigui, crec que és una mica surrealista la cosa, no? Igual... Teniu volum 2 sense tenir... Sense haver-hi el volum 1, no? I bueno, teniu el llistó força alt perquè a qualsevol discotec o sala de ball que vagis o on posin música, en teoria una mica de rumba, sempre us posen a vosaltres, no podeu faltar, i teniu el llistó... Bueno, no ho sabem, això, no en som conscients. No? Bueno, passa això? Jo crec que dels llocs on vaig sempre sí? Us posen, sí, sí. Vale, vale, doncs. Clar, però em sembla que tu vas als llocs on aniríem nosaltres, cosa exacte. Que no és el lloc normal. Sí, també. Per cert, parlant d'això, ara que està sorgint aquest concepte de, en comptes de dir això, que és pedes, no? Català? Per què creieu que, per exemple, les discoteques posen Melendi, posen Estopa, i no posen Dijous Paella, ni Gertrudis, ni... O no ho posen tant? Però ara hem de parlar de política o no? Jo ho veig llarg. Però creieu que això acabarà sent... No, això no acabarà sent com fins ara. Com bé? O sigui que no acabarà sent... Hi ha una indústria que dona diners i n'hi ha una que no. Hi ha cultures que ens han fet creure que donen diners i hi ha cultures que ens han fet creure que no. I així podem passar 200 anys més, és igual. Bueno, el català... Uns van en castellà, els altres en català. Això ja... Yes. Això també. Si la rumba està devaluada, el català encara està més devaluat i mal vist. O sigui, si fer ballar i estar alegre i estar devaluat, imagina't si ho fas tot, això. Sí, o sigui, ja tenien dos hàndicaps. Sí. Ja som, no som guapos del tot, o sigui no. Que ja... Però no són guapos, no són guapos, Aina. No, ells dos? Qui és més guapo, Melendi o ells? El Melendi és guapo, eh? No, ja pots dir la veritat, eh? És igual, canviem de pregunta, que encara n'hi ha altra. Molt bé, va, següent ronda. Joanet. Es pot fer rumba sense guitarra? Sí. Sí, és el que ens comentàvem, no? El Gato Pérez ho feia bastant. Sí, es pot fer rumba amb la veu sola. Els gitanos amb unes palmes i unes veus fan rumba. Això és tota una tècnica, no?, el de les palmes. Sí, sí. De fet, entre ells també hi ha varia... Ells no es posen d'acord, no? N'hi ha que diuen... que hi ha d'haver palmes, perquè sigui rumba catalana, hi ha d'haver palmes. Altres diuen que no. Total, que sí, es pot fer. Hi ha molts grups que fan rumba catalana i hi ha un piano, en lloc d'una guitarra, no? No, la guitarra seria el més característic. Qualsevol estil de música, tu cantes una cançó de qualsevol grup del món, de qualsevol estil, a capella, sense instruments, i sona aquell estil, no? Clar. Per tant, es pot fer rumba sense guitarra. Clar, perquè també hi ha una com manera... es pot fer rock and roll sense... Clar, una manera de composar les cançons i d'estructurar-les, que també això fa que siguin més del gènere, que siguin més de rumba, més rumberes que no pas de pop, no? Vull dir que no exclusivament hi ha d'haver-hi el ventilador perquè sigui rumba catalana, no? Molt bé, doncs si ara voleu veure... Anàvem dir en directe, no, en videoclip, el que fan els Dijous Paella, anem a veure... Us han anat pel verd ara, una mica ecologistes, o...? No. Puc fer una pregunta abans? Sobre el videoclip. El mirem primer i després la fas, vale? Doncs som-hi. Anem a mirar a Ulls de Vidre.